8 joves creadors estrenaran demà vespre els seus curtmetratges al Teatre Cesc Fortesa de Palma. Per alguns serà la primera vegada que podran mostrar al públic la feina feta durant mesos gràcies al certamen de curtmetratges Art Jove 2009, que també dedicarà la vetllada a decidir quin d'ells és el guanyador d'aquesta edició. Escolta, i tu com estàs? Es varen presentar 23 curtmetratges, dels quals el jurat n'ha escollit 8 finalistes. Juan Antonio Ortega fou el primer premi balear l'any 2007, amb el curt Finestra al passadís. Ara fa de jurat i s'ha mostrat content amb els resultats enguany i l'alt nivell dels participants. A més, creu que els premis poden acostar els joves directors a una professionalització. Ir a festivales, conocer a más gente, conocer a posibles productores para hacer futuros productos audiovisuales un poco más para hacer largometrajes, para hacer productos un poco más con más categoría. Dels 8, només un s'endurà els 4.000 euros de premi. El jurat haurà d'escollir d'entre projeccions d'animació i vídeo. Tens intenció de dedicar-me en aquest món professionalment. Ja veurem si això després és factible o no, però evidentment amb molta il·lusió. Per petit que sigui, som 20 persones d'equip tècnic, van ser 4 dies de rodatge, 3 mesos de preproducció, 2 mesos de postproducció, i és que no és tot un esforç que inverteixen en contar una història i expressar un punt de vista que queda una mica frustrat si al final no té un mínim de difusió. Demà es presentaran davant del públic a les 8 del vespre al Teatre Cesc Fortesa, tal com ho feren aquests curts d'edicions passades.